En acabar la cançó, el Sinyol tenia la cara vermella com un pebrot, però estava encantat de la vida. Carai, quina cançó més maca! Per cert, no sabia que sabessis compondre cançons. No, si no l'he composat jo, ja la sabia. Però com pot ser que la sabessis, si has perdut la memòria moltes vegades? Tens raó, no ho sé. Però el cert és que, de vegades, em venen al cap cançons no sé per què. Deu ser que les cançons són més resistents a l'oblit. Crec que tinc una nova utilitat per les cançons. Podem posar les coses que no volem oblidar a dins d'una cançó perquè així la música ens la retorni sempre. Mentre parlaven, van arribar al poble indecís. Estava format per un sol carrer que el travessava de punta a punta. A la meitat del poble van veure un nen assegut a la porta d'una casa. Li van preguntar si coneixia la Violeta i va respondre que sí. Li van preguntar si sabia on vivia i va dir que també. Però quan li van preguntar si els acompanyaria, la seva resposta va ser: si vinc, passaran unes coses, però si no ho faig, em passaran unes altres. És impossible saber quina de les dues opcions és millor. Per tant, és una decisió difícil. I, és clar, no es pot prendre a la lleugera. Potser la resta de la meva vida depèn del que decideixi ara. I és una responsabilitat. I... Escolta, decideix-te que no tenim tot el dia, va dir el Sinyol. És que decidir-se no és tan fàcil, saps? S'han de valorar tots els avantatges i els inconvenients i això és complicat perquè... Ja veuràs com no és tan complicat, va dir la Violeta mentre l'agafava d'una mà i l'estirava cap amunt. Ara mateix acabo de decidir que ens acompanyes. Bé, si ja està decidit, cap problema. Els dos amics es van mirar sense comprendre què li passava a aquell nen tan estrany. Van sortir junts del poble i els va explicar que es deia Pol i que estava molt content de tornar a veure la Violeta, perquè al poble tothom l'estimava molt. Quan el camí es va bifurcar, el Pol es va aturar davant dels dos trencalls i es va quedar tot pensarós. Que esperem alguna cosa? Digué el Sinyol. Quin dels dos camins porta a casa meva? Preguntà impacient la Violeta. Bé, els dos camins hi porten, però segur que un és millor que l'altre. No és una decisió fàcil, hem de valorar tots els factors i... Veient que podien estar allà tot el dia esperant que el Pol es decidís, el van agafar de les mans i el van estirar cap un dels camins, cosa que ell va agrair molt. Començo a comprendre per què a aquest poble li diuen indecís, digué el Sinyol. El Pol els va explicar que en aquell poble ningú sabia el per què, tothom era un mar de dubtes i no aconseguien decidir-se mai. Per això, les cases només tenien una porta i al poble tan sols hi havia un carrer, perquè si n'hi hagués més d'un, mai no sabrien quin agafar. Llavors, el Sinyol va somriure i li va dir que creia que sabia com podia ajudar-lo. Doncs a l'escola amb els amics feien servir una cançó per veure qui parava els jocs o per eliminar algú. Precisament, aquesta cançó es deia la cançó de decidir i era tan senzilla com això. La cançó de decidir, si és per allà o serà per aquí, si és la negra o la blanca, que si obre, que si tanca, si és la jove o és la vella, si la planxa o la paella, amb la mà o amb el dit, estarà ben decidit.